Durant tota la temporada, la Federació Catalana de Ciclisme assegura la participació de la seva selecció a totes les competicions de referència en cadascuna de les seves modalitats. Anem a córrer a competir Copa Federació. El passat mes d'abril, dins d'aquesta programació, un grupet de juvenils de carretera va sortir cap al País Basc per participar a la Guipúscoa Clàssica, la primera de la Copa Federació, una competició a dues curses on participen totes les regions. Hem de recollir el Gerard i el Genís al Montblanc, i ja estarà. Guanyar, guanyar. Home, què s'hi va fer si no és en una carrera? El grup, format pel tècnic Jaume Coca i amb Gerard Ferreter com a auxiliar, estava format per Jaume Escorihuela, Francesc Zurita, Cristian Estals, Adrià Pujol i Genís Soriano. Tú, L, que es la más grande que hay. M, todos son M. M, M, Eso era calentamiento, ¿no? Tinc 17 anys, ara mateix estic estudiant un grau superior de pastisseria i vaig començar amb la bici, mira, sempre de petit ja havia anat, amb mountain bike i així per passar-m'ho bé, i als 14 anys o 15 em va picar el cuc d'agafar la de carretera. Jo ara actualment estic fent batxillerat, primer de batxillerat, estudio per les tardes, de 6 a 10 i mitja, i pels matins me dedico a entrenar i a estudiar, la feina que tinc, els deures, els treballs que em posen, i per la tarda ja a les 6 ja marxo cap a estudiar. Estudio un mòdul d'auxiliar d'infermeria de les 2:15 a les 8:20. I surto a entrenar de les 9 a la 1:30, depèn del dia. Els dies que haig de fer fondo. Eso, empecé con la bicicleta con mi familia, a salir los domingos y en infantiles pues ya, mira, me decidí, mi tío ya había corrido y yo en infantiles me decidí a correr y bueno, pasé cadetes y ahora estoy corriendo. Estudio pel matí, de 8 a 3, de 8 i mitja a 3, i doncs que et surto a les 3, després per allà dino i per allà a les 4 pues surto amb mi a entrenar ja. Hem anat a rodar una horeta per estirar cames, per així demà guanyar la carrera. Bueno, he hagut de marxar abans al col·le. Bueno, no he anat al col·le directament per anar a córrer una carrera amb la selecció. El dia abans de la competició, amb el viatge encara pesant a les cames, és el moment de reconèixer el terreny, fer petits estiraments, menjar fort i parlar del recorregut i les possibilitats de cadascú. Aquesta setmana hem fet croissants. La setmana que ve, galeta, pastes de ta. Servim plats. Aquí tenim de tot. De tècnics, de mecànics i de camarers. Estem a un alberg de Segura, està molt bé. A prop de Bergara, uns 25 quilòmetres, on demà surt la cursa. I si fa aquest temps, i els ànims que tenim amb aquesta gent, aconseguir un bon paper i a disfrutar del nostre esport, que és la bicicleta. L'objectiu és arribar al màxim lluny possible, sempre de passar-m'ho bé i millorar cada dia, sempre que es pugui. Bueno, si puc arribar professional i estudiar una carrera o alguna cosa. Doncs els meus objectius a un llarg termini no t'ho sabria dir ara. Jo vaig fent dia a dia, vaig fent el treball de dia a dia i sí que en un futur m'agradaria dedicar-me només a la bici, que és el món que m'agrada, i qui sap si podré fer-ho. Home, ja fa temps que saben que soc ciclista i depèn del dia i això, els dius que te'n vas entrenar 3 o 4 hores i no s'ho creuen. O si algun dia ells se'n van de festa i tu te'n vas l'endemà a córrer, no entenen per què no surts de festa i coses així.
El dinar abans de la cursa ha de ser lleuger però consistent, amb el temps suficient per poder gaudir d'una bona digestió. Hidrats de carboni són la base principal. Posteriorment, es surt cap a lloc de sortida, en aquest cas la localitat de Vergara, un entorn on el ciclisme gaudeix de gran popularitat. Esquerra, me diuen, Esquerra. Ja queda poc, ja es comencen a notar els nervis. Dos bidons, no? Un cop allà es repassa la tàctica, que en aquest cas també inclou el fet d'aconseguir un bon lloc per equips, donat que hi ha en joc 2 places pels campionats Per d'Espanya. això al llegar a la meta és important sprintar, perquè si s'arriba al mateix temps és la posició. Si s'arriba a la meta no ens deixem anar pensant que fem el 30, no passa res. Home, si podem fer el 28 millor que el 30, perquè allò, millor per un punt, ens carden la posició per equips, si són 2 corredors més. I aquestes 2 places que podem guanyar, potser és per un de vosaltres. D'acord? Alguna pregunta? Hauetako batzuk ere, postu aipagarriak lortu dituzte aurtengo denboraldian, Tots la màquina, va. Ei, no, i de veritat, amb 2 collons, vale? Vinga, ara estiguem pendents de la presentació i ja està. Selección de Cataluña con Francesc Zubita, Adrià Puyol, Jaume Escoriguela, Jenny Soriano y Cristian Astals. En labores de dirección, Jaume Coca. Buena suerte. Els moments previs a la sortida s'aprofiten per introduir la cultura basca, tan arrelada al ciclisme. Fets els actes protocolaris, es dona la sortida. Ja els he dit, les instruccions ja els he donades. Estiguin al tanto, que no es faci cap tall una mica nombrós que no n'hi hagi cap dels nostres. I sobretot ells coneixen els que són perillosos, però que són 117 quilòmetres i han de saber regular. Ja està, no hi ha gran cosa més a dir. Tots tenen les seves oportunitats. Ja a la cursa, els diferents moments es succeeixen. Punxades, crits d'ànims, seguiment des de la ràdio, ciclisme en estat pur. Va, Jaume, va, planat. Si poguessis agafar la cua de cotxes, eh? No estem entrant, Ara estem entrant al poble, aquí pot ser que vagi bé. Durant una temporada, la selecció catalana de ciclisme participa a tots els campionats d'Espanya, siguin de la modalitat que siguin, marcant a més excel·lents resultats. A més, en disciplines com BMX o trial, són vàries mànigues arreu del territori i en diverses dates. També es pren part en campionats d'Europa de BMX, campionats internacionals de pista a Lió i Bordeus, entre d'altres indrets, i participacions molt especials com a la Volta a Chiapas a Mèxic l'any passat o la Volta al Marroc aquest any. He pinxat i he hagut d'anar 30 quilòmetres tirant per pillar el grup. És això que passa. Muy dura, muy dura. Demasiado, tío.